Una anècdota trista va ser que el primer dia que vaig assegut a Calafell, passo el divendres, dic amb aquell xicot, dic, mira, escolta'm, ni un bitllet he venut. I aquí va quedar. I el dissabte em truca a Vallcarca urgentment que em presenti a Segur de Calafell. Presento allí i el jefe de Calafell, que era el Joaquim Lacomba, va trucar a Sant Vicenç. A Sant Vicenç hi havia un tal Aparici, que el seu fill havia entrat, igual que jo, a la Renfe. I va dir, al tanto que van per tu. Dic, què passa? Diu, tu al tanto. Si has fet alguna cosa, confessa. Si no, aguanta la postura. I és que havien agafat bitllets del mig, entens? I quan jo no vaig despatxar ni un sol bitllet aquell dia, ni un. Perquè si m'hagués fet un, encara dius, però ni un. I el dissabte, ja dic que vaig anar a Segur de Calafell, l'inspector d'intervenció em va dir que això està d'arreglar. Dic, no, si està arreglat. Diu, què? Dic, mira, mans netes. Dic, i si no vol més, me'n vaig cap a Barcelona a veure els meus jefes. Diu, vostè, en castellà, diu, vostè no es mou d'aquí. Dic, primer tren agafo i marxo. I vaig marxar. Vaig anar a Barcelona, vaig explicar el que passava i resulta que aquest senyor, cada vegada que anava allí, tenia el berenar preparat, el sopar, el dinar i tot el que venia. I anava per mi. Van agafar, doncs mira, amb 19 anys, amb aquest, que és trist que sí, amb una cosa que no has fet, que jo em jugava tindre inhabilitat per tocar fondos tota la vida ja. Ja podia deixar la Renfe perquè ja no feia res. Aquesta és l'anècdota més trista per mi, de particular. El meu pare, a última hora, va aconseguir entrar, que no eren ferroviaris, i li van donar a Torredembarra. A Torredembarra va conèixer la meva mare, el cel sigui. I ella cada dia volia anar al seu poble. I el meu pare deia, vés cap al teu poble. I anava un tren amb un cotxe petit al darrere, però la mama marxava allí. I també ajudava a la família que tenien planter, que venien planter el dia del mercat i tenien una finca plena de verdura, de fruita, que ara tot allò són xalets i restaurants i de tot el que hi pugui haver. Fa tants anys que vaig viure aquí que ni tan sols sé els anys que hi vaig viure. Jo crec que deurien ser 3 anys, potser 4. Seria al voltant dels 3, 4, 5, potser 6. Imagina't si fa anys. I quan avui he trepitjat tot això, m'ha cridat l'atenció veure grafitis a les parets, per exemple, d'aquests pavellons, no?, en els quals he viscut. Aquí on estem gravant, que era l'escola. Jo venia aquí amb la senyora Hermínia. Aquí al davant, que tenim el local. El local, me'n recordo perfectament, hi havia un bar a dintre. I quan tenia 25 cèntims em comprava una oliva farcida. Valia 25 cèntims, imagina't! I al davant, i també aquesta pista aquí al davant, quan era la festa major, que posaven tot de canyissos, els palcos, per la festa major. Jo me'n recordo que després amb la festa major jo venia ja quan tenia 13 i 14 anys, perquè el meu oncle era del servei elèctric, el Joan Crusat, la Manela, la meva tia, vivien aquí i encara anava venint alguna vegada per la festa major, no? Però jo recordo aquells anys, sobretot una festa, perquè quan ets tan petit i vius al carrer, perquè de fet viure aquí era viure al carrer, no és quan després vius a Barcelona, com he viscut, i a diferents ciutats, era sortir al carrer, era el pa amb vi sucre, me'n recordo, era pa amb vi sucre al carrer, la meva mare sortir a la finestra i cridar. Clar, estaves en contacte absolutament amb la natura, amb els garrofers, que estava ple de garrofers. Recordo les festes, bàsicament, el pa beneit. Jo recordo el pa beneit, anar per aquí passejant amb aquella mena de coca, no?, amb parelles.